Bona tarda. Bé, ha sigut un bon partit, no? En el sentit de... ha tingut molts ingredients en una primera part amb molt encert ofensiu, sobretot el rival. Nosaltres hem viscut bastant de segones opcions i des de la línia de tir lliure. Està clar que els atacs s'han imposat a les defenses aquesta primera part, no? El tercer quart hem tingut un moment molt crític allà, perquè ells han començat molt endollats a darrere de la línia de 3 punts amb un gran encert i sense perdonar, i el partit nosaltres no hem tingut aquesta clarividència a l'inici del tercer quart i la cosa pintava malament. Sembla que hem anat 15 a sota. Bueno, el canvi defensiu ens ha anat bé. Moltes vegades acostuma a passar quan intenten anar en cert, després quan es col·loca en zona resulta que és una mica temerari amb un equip que estigui com ell, casualment o paradògicament, doncs es paralitza, perquè jo crec que hem trencat el ritme, hem aconseguit alguna cistella en contraatac i l'avantatge és que ens hem ficat allà al tercer quart amb una diferència que hem vist al partit que el podien guanyar i ells que el podien perdre. El tercer quart, l'últim quart, ha sigut 4 minuts sense pràcticament anotar cap equip, 4 o 5 minuts, un 0-2. I bueno, les defenses aleshores ja s'han imposat al nivell defensiu, ha sigut alt. I nosaltres, a base d'embranzides, d'inspiració també bastant individual i buscant els nostres jugadors més en forma en aquest moment, doncs hem aconseguit portar el partit amb un cari creu. I avui per vuitena vegada, avui ens toca cara, la setmana passada es va tocar creu i algun dia així anem cada setmana. L'equip ha treballat bé, repeteixo el moment crític aquest 15 a sota, amb ells ha jugat molt bé i aquest canvi de tendència que hi ha hagut també amb el canvi d'algun jugador i de seguida ficant-se una mica baixant de 10 punts, jo crec que sí, ha sigut també un aspecte mental de cara al públic i de cara a l'equip, bo. Vull aprofundir, Salva, en el canvi de ritme que ha tingut l'equip a finals del tercer quart, sobretot en aquesta decisió de posar la zona. Tu ho has dit, que podia semblar temerari amb un 10 de 14 que portaven en aquell moment, i a més que Berta ens fica un triple en la segona o tercera defensa que havíeu jugat. Era evident que, a mi, tal com estaven ells, nosaltres no, el ritme del partit era d'ells total i a l'encert. Estaven jugant bé, circulant la bola i trobant tirs oberts amb l'encert. Nosaltres teníem molts problemes per anotar. No hem tingut tirs còmodes i els nostres jugadors doncs no hem trobat opcions còmodes. Ells volíem anar... sabien que nosaltres volíem tirar de 3 i no han jugat bé circulació de bola i bueno, estaven jugant molt millor que nosaltres. El partit pintava malament. Per primera vegada es posem en zona la temporada i ens ha anat bé. Bueno, ens ha anat bé, bàsicament pel ritme. Després el desencer va una mica unit al ritme de joc. Ja estaven... ja veies el final. Jo veia el final amb una situació individual. Ells, a la línia d'Obrador i l'Oda, circula molt la bola, espera els segons finals, i tant a tant, amb aquell encert et fiquen una, tu ataques ràpid i el partit en vez de 14 te'n vas a 20. Ens ha sortit bé i els jugadors han treballat bé, també han treballat després. A l'últim quart ha sigut en defensa individual, i en defensa individual ja ells el ritme l'havien perdut i nosaltres hem trobat allà l'equip idoni a la pista i bueno, hem pogut ficar-se de nou al partit, que jo crec que és el mèrit d'avui. Hola, Salva, aquesta victòria d'avui la reforça especialment a l'equip per com s'ha donat el partit? Bueno, reforça, home, t'ajuda. Un partit que tenies mig en la posició de perdre'l, tal com pintava. Ens hem trobat una situació també diferent als últims partits, els 4 o 5 o 6 últims partits, no tant, sinó jo, 4 segurs, d'anar al tercer quart amunt, no? Vull dir, ens hem trobat en una nova situació de com responia l'equip, bueno, doncs, veient el partit
que pintava molt malament. Bueno, l'equip ha reaccionat bé. Es pot reforçar en aquest aspecte. L'altre no, perquè l'equip ha competit com molts dies. Senzillament, estan jugant millor ells, al minut 28. Estan jugant bé, molt bé. I bueno, l'equip el que ha demostrat és que no s'entrega. Això és una evidència. I bueno, també hem trobat jugadors per fer això efectiu, no? Si es reforçarà o no, bueno, et dona moral. Et dona moral de que ara pues, a seguir treballant després de perdre la setmana passada també al final del partit i a seguir treballant. Es dona una mica de bueno, d'alegria, bàsicament. L'estuari estava alegre, però sabem que això no hi ha... Ara juguem tres dissabtes seguits i tenim de seguir. Una pregunta més? També m'imagino, Salva, que era molt important la victòria, perquè avui hi ha hagut més gent del que és habitual amb la presentació de la base. També ha estat una ajuda, no? M'imagino el fet que el públic s'animés molt al final i que posés una miqueta de pressió. Sí, sí, el públic va molt en la línia de l'equip. En positiu parlo, no en negatiu, no com a crítica. Vull dir, normal, a l'equip ens ha ajudat molt. El primer perquè no hem estat clarividents, hem treballat molt, no? I hem lluitat molt el rebot ofensiu, i dos més uns, a l'equip s'ha ficat molt. Després que hem tingut un moment allà, tampoc ens ha abandonat, però també és cert que l'equip de seguida ha donat una cistella, un triple, i s'ha animat molt. Jo crec que el públic ens ha ajudat, i avui ens ha anat bé jugar a casa. Altres dies, per exemple, el dia de l'Obradoiro, doncs no, els nervis es van apoderar de tots nosaltres o no van jugar al nostre favor, no? I avui, tal com anava el partit, que era un partit mig perdut, doncs el públic ho ha entès i ens ha ajudat molt al final de cara a l'equip, de cara a posar la pressió adequada als àrbitres, etcètera, etcètera. Jo crec que estic content també per l'assistència del públic. Víctor. Sí, felicitats per una victòria tan meritoria, Salva. Ens pregunten, a banda del partit, si tens una opinió formada respecte als efectes de l'aplicació de la nova llei de l'esport i la rehomologació de tota la titulació. Avui en el descans hem vist 32 equips, 600 nanos. Quina opinió tens al respecte d'aquesta situació que està generant tanta polèmica? Home, seria una mica llarg, potser, i em ficaria... No passa res, no, per ficar-me. Tampoc soc una persona que em costi dir les coses. Primer, assabentar-me ben plegat de tot, no? O sigui, el que sí que tinc és constància d'entrenadors, dintre de casa meva inclús, familiars. O sigui, que ho vinc de prop al tema. Però també és tan de sobte i sense conèixer ben bé la situació que la resposta del col·lectiu jo crec que serà l'adequada, també de l'associació, i evidentment que el recolzament el tenen tots, o sigui, jo soc entrenador també, segurament no podria entrenar un equip de juvenils ara, i això és una mica lògic, no? I jo crec que es farà servir el cap i s'arribarà a una situació en la qual es pugui negociar, hi hagi acords de cara a donar temps al que es regularitzi tot i que tot segueixi el seu procés, ara ja sabent una mica com està tot, perquè el tema del 1 de gener del 2015, això és com una bomba que jo crec que ha fet molt de mal, en el sentit que tot l'altre ja queda, és que ningú sap res, només que estarà, que si l'entrenador estarà il·legal, un entrenador que es dedica de forma totalment en cos i ànima al seu esport i li diuen que no, que està il·legal. Home, entenc el sentiment dels companys i estic amb ells. Sobre més enllà, jo crec que el temps farà seure a tothom i veure com es pot arreglar una situació que, evidentment, amb aquesta línia va amb un final no massa adequat, que no interessa a ningú. És a dir, no interessa a ningú. Amb la qual el bàsquet en general, els jugadors, els clubs i evidentment els entrenadors, amb la qual jo crec que es posarà seny i s'intentaran arribar a acords. Jo crec que és
el millor que pot passar. De totes formes, vull que quedi clar que tinguin que els entrenadors de base evidentment tenen el meu recolzament, no meu, i suposo que del món professional, els veteranos que tenim altres històries, però que estem amb la gent que està començant ara i lluita cada dia pel seu hobby, per la seva afició. Alguna pregunta més? Sí, ara els mitjans de comunicació estem utilitzant la paraula de matagigantes. A la joventut això és una cosa complicada els últims anys, perquè amb la crisi i tot això, la veritat és que s'han extrematitzat, no, els equips. Què us sembla a vosaltres? Bueno, és una paraula de titulars, o sigui, matagigantes. Bueno, hem jugat amb quatre equips de l'Euroliga, amb les 8 primeres jornades, el calendari, hem pogut guanyar 3. Bueno, és bo. El que hem de fer també és guanyar-nos de la nostra lliga, per entendre'ns. Però tot relació directa. El que es demostra és que podem competir a més de dalt, amb un nivell exigim, amb molta exigència, però a més de dalt, que som primos hermanos, doncs patim també molt. És a dir, que som un equip que té la seva feina, no per la qualitat, sinó té la seva recompensa per la feina. I els equips de la nostra lliga de moment ens han guanyat també algun. I ens han guanyat perquè som de la nostra lliga. Ja estem a aquell límit. Jo me n'alegro per què significa per la gent i per club. Però tot l'altre, els titulars, evidentment no faig massa cas. Nosaltres serà la nostra i ara tenim altres equips que seran complicats i en el dia a dia. Perfecte. Pues venga, gracias.